Arrenca l'Escobatega, un esdeveniment que agrupa diferents estils musicals en una sèrie de concerts programats al llarg de l'estiu. Per quart any consecutiu, l'Escobatega vol incloure a tota la població esconenca al voltant de la música, amb propostes per a totes les edats, amb especial interès en els joves. El primer concert serà el 20 de juliol a càrrec de la pianista i compositora Laura Andrés, que amb el seu darrer disc, Venus, se situa com una de les pianistes i compositores de referència d'aquest país. Al llarg de la seva trajectòria ha tocat en festivals com Portaferrada, Guitar Festival i el Festival de Jazz de Barcelona. Polifacètica, curiosa i versàtil, amb aquests tres adjectius es defineix a ella mateixa. El concert tindrà lloc a les 10:30 de la nit al Magatzem de Rita, el nou espai cultural recentment inaugurat, i l'entrada serà gratuïta.